paraula al senyor Salvador Iduc. Bona tarda. Per no repetir el mateix discurs que vaig fer fa poques setmanes davant la proposició del govern de baixar 37,5, doncs igual que llavors, per ser coherent, votarem que sí a aquesta proposició de llei que es presenta al BNG. I recordem, segurament serà tombada per la dreta catalana i la dreta espanyola, com passa sovint cada vegada que toca algun tema que afecti els treballadors, els assalariats i també els autònoms i petita i mitjana empresa, com demostraré en aquesta intervenció. Aquí el que es demana és que es tramiti. I si hi ha tramitació, hi ha compareixences. I podrà comparèixer la petita i mitjana empresa, i podrà comparèixer els autònoms, i podran comparèixer els assalariats, les seves organitzacions, etc. Però el que no pot ser és que 100 anys després, més de 100 anys després, de la vaga de la canadenca, estiguem encara amb les 8 hores. El que no pot ser és que la llei encara marqui 40 hores quan aquí, des del 1983, ja estava marcat. El que no pot ser és que un de cada 4 treballadors admet fer-ne més de 40. Moltes de les hores, per cert, que diuen que són extras i haurien de ser voluntàries, no ho són. Siguin honestos, siguin sincers, no facin trampa. Un de cada 3 treballadors plega més tard a les 7 de la tarda. No pot ser. No pot ser. 8 de cada 10 reben missatges fora de l'horari. No pot ser. L'atur juvenil en aquest país és altíssim. I per últim, a banda de l'atur juvenil, les cures invisibles recauen sempre sobre les dones. És a dir, reduir la jornada també és un tema d'igualtat. Per què 35 hores? Una, perquè es pot. Els que diuen que no sempre a qualsevol millora per a la classe treballadora. Ja sigui el salari mínim interprofessional, ja sigui permisos retribuïts, etc. Es pot. I 35 hores per què? Per a més vida, per més ocupació, per més salut. Si recordo que en aquests moments hi ha molt, potser el tema de la salut mental és altíssim, i alguna cosa ha de veure amb les condicions laborals i les condicions de vida que aquesta societat produeix. Més productivitat, al contrari del que es pensa la gent, el rendiment d'hora, que per cert, també és difícil d'entendre que estem amb les mateixes hores que al principis de segle, en l'era de la mecanització, de la informàtica, de la intel·ligència artificial, creiem que es pot produir més en menys temps. Però no, això no va així, va a pes. Com han dit alguns companys, França fa gairebé 25 anys que té 35 hores. Algú ha dit que així els hi va. Bueno, 25 anys no és per res. Ja m'agradaria que ens anés així, però durant 25 anys ha tingut moments bastant més esplendorosos que els que treballaven 40 hores. Bastant més. No és una correlació que les coses vagin bé o malament en economia de treballar més o menys. Plans pilots a Islàndia, Regne Unit o Bèlgica han demostrat que millora la salut, la motivació i sense caiguda de rendiment. Això també s'ha de dir. Conclusió, és just i és factible. Estem d'acord, però, i així ho vam fer amb esmenes que vam presentar en el decret de les 37 hores i mitja, que és veritat que no tot el panorama econòmic és igual, i estem d'acord, repeteixo perquè alguns no ho han entès, que pot haver ajudes específiques, que pot haver bonificacions, pot haver un retard del calendari amb microempreses o amb autònoms. No és el mateix una multinacional que una botiga que té 2 o 3 treballadors. Però no és el mateix ni per un costat ni per l'altre. És important també el registre horari, com molt bé ha dit també gent que m'ha antecedit. En aquests moments, això no diuen res aquí, no? Però el registre horari és realment el més important que faria falta, perquè de res serveix baixar a 37 hores i mitges o baixar a 35 hores si no hi ha un registre d'horari que funcioni. I suposo que cap empresari, d'aquests que s'omplen la bota i es peguen el pit, estarà en contra que hi hagi un control estricte de la jornada de treball. Suposo que no s'oposaran a això.
no suposaran que hi hagi, repeteixo, un compliment estricte de que allò que es treballa és allò que es paga, etcètera, etcètera. Tampoc diuen res alguns dels beneficis rècords empresarials, mentre que els sous reals van a la baixa. Penso que transformar o redistribuir una part d'aquests beneficis empresarials en forma de temps estaria bastant bé. També algú ha parlat del marc legal. El Tribunal Constitucional, no és la meva Constitució, però ja que els serveix de referència, l'any 1990 ja va avalar i fixar per llei que la jornada màxima de 40 hores del 1983 no feia falta que passés per la negociació col·lectiva. No calia. L'article 40.2 de la mateixa Constitució, que és un mandat, limitar la jornada i garantir el descans. Per tant, 35 hores per llei és constitucional i necessari per protegir la salut i la dignitat. Suport social i mandat. Si som representants de la ciutadania, hi ha enquestes bastant fiables que diuen que el 80% de la població està d'acord amb la reducció de la jornada de treball. Per aquí tampoc anirien bé. En resum, sí a les 35 hores per llei, sense pèrdua salarial, pla d'acompanyament a pimes, regulació, proporcionalitat i termini d'adaptació per a les petites i mitjanes empreses i autònoms, inspecció en mitjans i sancions dissuasives, publicació periòdica d'estadístiques, de compliment i, evidentment, impulsar la gestió catalana de la inspecció de treball, també podent contractar inspectors de treball perquè no es faci un mal ús de tot plegat. Conclusió. El moviment obrer va guanyar les 8 hores fa 100 anys. Avui és possible arribar a 35 hores i viure tots una mica millor. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Salvador. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra la señora Martínez Barbero.